El santuari de Núria ha estat durant segles un important centre de devoció amb pelegrins vinguts d'arreu que, antigament, pujaven a peu des del poble de Ribes de Freser o de Queralbs. El gran edifici es va aixecar durant el segle XX, tot i que la talla romànica de la Mare de Déu de Núria té més de 700 anys d'història. Però a part del tema religiós, ens trobem en un indret amb molta tradició excursionista, ja que des d'aquí es poden portar a terme gran diversitat d'itineraris, tant a l'estiu com a l'hivern. Distribuïts al voltant del santuari, hi ha grans plafons on s'explica amb gràfics els itineraris que es poden fer. En el nostre cas, farem un dels més populars, l'ascensió al segon cim més alt dels Pirineus Orientals. Com podeu veure, de moment comencem l'excursió amb el terra sense neu. De fet, el vessant sud de les muntanyes que encerclen el santuari són de color marró i els cims amb prou feines enfarinats, ja que la poca neu que ha caigut se l'ha endut el vent. On hi ha més neu és justament a les pistes d'esquí de l'estació de Núria, gràcies al fred i als canons que permeten garantir aquest esport malgrat no hi nevi. Després de creuar un replà, ens introduïm de ple a la vall per on davallen les aigües que venen del cim que volem pujar. Un cop creuem a l'altra banda de la vall, podem contemplar un grup d'isards que pasten tranquil·lament l'herba, que la neu encara no ha recobert per damunt dels 2.400 metres d'altitud. Una cascada amb gel a banda i banda ens regala una bonica estampa hivernal acompanyada per la música de l'aigua que es precipita cap al fons de la vall. Ja hem fet la meitat del camí i fins aquí tot plegat ha estat una passejada, ja que l'excursió arranca a força altitud. Gràcies al cremallera podem pujar fins a la vall de Núria, a 2.000 metres gairebé. I això ens dona peu a tenir moltíssimes rutes per aquí, una d'elles i bastant esplèndida, tant hivernal com estival, el Puigmal aquí darrere. És una mica llàstima que a mitjans de desembre estiguem amb tan poca neu, però esperarem a que nevi més. Just a final de tardor i inicis de l'hivern, si no hi ha hagut fortes nevades, encara es poden fer excursions a peu, però cal seguir bé el camí, ja que fora de la traça és fàcil ensorrar-se o tenir algun ensurt. Com que el camí del Puigmal està molt marcat i, a més, trepitjat, la nostra ascensió és segura i relativament còmoda. Pas a pas anem guanyant altura de forma suau, molt gradual, tant que per a més d'un pot semblar un recorregut massa senzill. A simple vista sembla que sigui bastant facilet, assequible per qualsevol persona, però té el seu grau de perillositat, sobretot per les condicions meteorològiques que ens poden canviar de cop. Fa un moment, per exemple, estava tot tapat i ara se'ns està obrint el cel. Anem a millor. Però podem tenir una situació que ens vagi a pitjor. Hem de portar calçat adequat, un bon equipament i tenir una miqueta de tècnica, sobretot a l'hivern. Però just ara que cada cop fa més sol i gaudim de lluminoses vistes, el vent comença a fer de les seves. Un vent que augmenta notablement el refredament del nostre cos, fins al punt que ens hem d'abrigar amb tot el que portem. A prop de cim, les ràfegues cada cop són més fortes, arrossegant la neu per sobre la superfície. Un exemple dels sobtats canvis de temps que ens comentava l'Albert té lloc tot seguit quan en pocs minuts passem d'estar acaronats pel sol a que altre cop les nuvolades tornin a tapar el cel, en aquest cas, núvols que s'arrosseguen pel cim. Per sort, ja som a dalt de tot i tant l'Albert com la Joana celebren trobar-se sota la gran creu del cim del Puigmal, que amb 2.910 metres d'altitud
és el cim més alt del Pirineu Oriental, després del Pic Carlit. Sí, hem hagut de baixar del cim del Puigmal. Hem sigut un moment perquè bufava molt el vent, arrastrava tota la neu, ens la tirava a sobre. Potser ara, amb el vent i el torb aquest que s'ha aixecat i la boira, estaríem a una sensació de menys 10 graus. El Puigmal és un bon cim. És molt aeri, té molta visió, tant la part de la Cerdanya com la part del Ripollès. I a vegades, fins i tot, veiem Montserrat i tota la plana del Bages. Ara, només cal esperar que nevi força per poder fer altre cop aquest bonic cim, però amb esquís de muntanya.